Les Planes d'Hostoles compta des de fa només unes setmanes amb una nova incorporació a la seva ruta d'art urbà. Es tracta d'un nou mural obra de l'anglesenc Nil Perujo, sota el nom Perdut en el record, situat a la cantonada entre el carrer Rocacorba i el carrer de Santa Magdalena, al barri del Jonquer. Continuem amb aquesta línia d'art urbà que ja vam començar fa 3 o 4 anys, quan agafem diferents artistes de renom i persones també que estan vinculades en el poble. En aquest cas és un d'aquests casos, doncs, una persona, doncs, que fa poc, doncs, que viu aquí, que és en Nil Perujo, que és una persona, doncs, que ja ha fet altres murals i que ha fet exposicions a nivell internacional i que, per tant, quan ens vam sortir l'oportunitat de poder fer un mural i de que ell ens proposés un tema lliure, doncs realment vam estar molt contents, doncs, que pogués fer aquesta participació i fer un mural a les Plans. L'obra d'estil realista parla de la memòria a través de les diferents expressions d'una persona gran. L'home representat, veí d'un poble dels voltants, va morir fa un parell d'anys superant el llindar dels 100 anys i va deixar enregistrat un testimoni sobre un dels moments més feliços de la seva vida, al final de la guerra. La gravació en qüestió es podrà trobar amb un codi QR o un mural i tothom qui ho vulgui podrà escoltar-la. La ruta que any rere any es va consolidar en el municipi consta dia d'avui de 7 murals, tots ells repartits pels diferents racons del municipi garrotxí. Són obres d'autors amb gran trajectòria com Roc Black Bloc o Alissa Capdevila i autors locals com el planenc Joel Amat. Realment, doncs, ara quan ja posem tot aquest mural, tot aquest art urbà que hem anat fent en diferents etapes, el posem sobre la taula, realment ens dona una ruta d'art urbà molt interessant i que també hi ha moltes persones que cada vegada més anem notant, doncs, que també venen als Plans i diuen, escolta, els murals on els teniu, no? I que pregunten pels murals i que pregunten per la ruta aquesta d'art urbà que tenim. Per tant, jo crec que al final estem aconseguint una mica això de fer un espai públic més amable, un espai urbà, doncs, molt més agradable i que també, doncs, això acabi siguent un atractiu més pel municipi. Els murals serveixen per parlar de la història i del territori i alhora per generar nous símbols d'identitat col·lectiva.